Bé, molt bona tarda, senyores i senyors, amigues i amics. Hem omplert la sala, em sembla que ja no queda cap cadira per omplir, el qual és un goig. Com també, evidentment, és un gran goig tenir aquí a la doctora Núria Bosch, catedràtica d'Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona. Però abans permetin-me que els hi parli d'algunes coses de la Societat Catalana d'Economia. Aquest és el darrer acte que fem en el present curs. Crec que és un magnífic colofó d'una sèrie de 9 conferències que hem donat aquest any i que totes han tingut força interès. Recordin, una vegada més, que en el blog de la societat, sce.iec.cat, podran trobar d'aquí uns dies el vídeo que s'està gravant de la conferència d'avui i després, més endavant, el text de la conferència. O sigui que podrà estar a disposició. Aquest curs l'hem acabat, doncs, com he dit, amb 9 conferències. No hem pogut donar cap premi perquè el premi Josep Antoni Vandellós va quedar desert. El jurat va considerar que no tenien les obres presentades el suficient nivell científic, i ho lamentem força, però també lamentem que segurament va ser per manca de publicitat. Ens comprometem a que en propers anys hi hagi una major participació basats en una major publicitat dels premis que atorguem, i així podrem donar, doncs, un guardó a persones que hagin fet un treball científic, que és el que nosaltres volem. Per l'any que ve, a l'octubre, tindrem l'assemblea, la Junta General de Socis. Recordin que som uns 250 i esperem arribar a més, sobretot amb interès acadèmic i científic. El seguirem amb el programa habitual d'activitats, però ara ja toca parlar de la conferència d'avui. Els vull dir que la doctora Núria Bosch em va sorprendre també, primer, per una xerrada que ens va donar aquí a l'Institut sobre un tema, més aviat, una part del tema d'avui, que és el tema fiscal, sobre el dèficit de Catalunya. Avui la visió és molt més ampla, és la viabilitat econòmica de Catalunya-Estat, i em va sorprendre encara millor perquè de seguida que li vaig dir la possibilitat de donar-nos aquesta conferència, em va dir que sí. No va trigar, diria jo, ni 5 minuts d'ordinador. Per tant, moltes gràcies per la disponibilitat. El tema crec que és força interès, la seva presència ho demostra, i estic segura que a l'acabament en tindran corroboració d'això. He buscat el currículum vitae de la doctora Núria Bosch. N'he trobat un del Ministeri d'Economia i Hacienda de 65 pàgines. El Ministeri d'Educació. Bé, no vull recordar el nom del qui es titular ara. I, evidentment, m'he limitat a buscar-ne un currículum més curt, que els hi llegiré. La doctora Núria Bosch és llicenciada en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona, on després va obtenir el doctorat, i després va obtenir la càtedra d'Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona. També és membre de l'Institut d'Economia de Barcelona, que és un centre de recerca de la universitat. Però no és només la doctora Núria Bosch, no és només una persona acadèmica. També està molt implicada en els temes del país. Sovint podem llegir articles d'ella. La setmana passada un en el diari Ara, avui en el diari que porta aquest nom, Avui, i també, evidentment, està implicada en temes d'hisendes autonòmiques, hisendes locals, assessora
doncs, el sector públic en general sobre les seves activitats i sobre les seves possibilitats i limitacions, i després, darrerament, ha estat no sols membre, sinó vicepresidenta de la Comissió Assessora per la Transició Nacional. Sé que vostès no em volen escoltar a mi, la volen escoltar amb ella i jo també. Per tant, aquí li dono la paraula a la Núria Bosch. Moltes gràcies per venir. És un magnífic final del nostre curs. Bona tarda a tothom. Gràcies per la presentació, gràcies per la invitació. Agrair al doctor Arruga per la invitació i a la vegada també doncs, a la Societat d'Economia de Catalunya per també doncs, tenir la possibilitat avui d'estar aquí. A més, és un plaer, tinc moltes cares conegudes, fins i tot antics professors meus, companys de treball, per tant, bueno, estic com a casa, no? La meva xerrada serà doncs, sempre des del punt de vista econòmic. La viabilitat econòmica de Catalunya Estat, és a dir, doncs, la viabilitat com a país que Catalunya doncs, no tindria cap problema des del punt de vista econòmic per poder ser sostenible com a Estat. No parlaré de qüestions polítiques ni de com aquest procés es pot portar a terme políticament, sinó doncs, només de la seva suficiència econòmica per poder ser un estat independent. Bé, quines qüestions parlaré? Doncs, primer, quin guany fiscal tindríem? Aquí dedicaré bastant de temps. De fet, aquesta és la meva especialitat i, per tant, és allà on em sento còmoda. Després també d'aquí es deriven qüestions com el tema de les pensions. S'ha dit que una Catalunya independent no podria pagar les pensions, anem-ho a veure. Per tant, també resoldre algun dubte en aquest sentit. A veure, va massa de pressa. Els efectes de la independència sobre les relacions comercials de Catalunya, algunes reflexions, no moltes, perquè tampoc doncs, aquest no és el meu tema i aquí hi ha especialistes que segur que poden dir molt més que jo, i el tema doncs, de la Unió Europea i de l'euro. Bé, primera qüestió, doncs, quin guany fiscal tindríem? Hem de partir d'un dèficit fiscal doncs excessiu. Això ens ho diu la balança fiscal de Catalunya amb Espanya. Recordem què és la balança fiscal. Doncs en un cantó tenim tots els impostos que paguem els catalans a l'administració central i per altra banda tenim doncs, les despeses que fa l'Estat a Catalunya, ja sigui en la prestació de serveis públics, ja sigui en forma d'inversió, en el pagament de les pensions, etc. Aquesta balança està desequilibrada. La setmana passada doncs, la Generalitat ens va donar les dades del 2010. El desequilibri, segons el mètode de càlcul del flux monetari, ens donava un dèficit fiscal de més de 16.000 milions d'euros, el que representa un 8,5% del PIB. Això representa doncs, 2.260 euros per català, cada un de nosaltres representa que paga cada any a l'administració central 2.260 euros que no tenen retorn a fons perdut i si l'aproximació la fem segons el mètode del flux de benefici el dèficit fiscal és més reduït perquè com sabem el mètode de flux del benefici comptabilitza unes despeses que no tenen lloc a Catalunya però que es considera que beneficien els catalans i que per tant s'han de comptabilitzar també tot el que seria l'administració central, institucions que puguin haver-hi doncs, a la resta de l'Estat, però que
es pot pensar que beneficien a Catalunya, i doncs això fa, lògicament, que augmenti el cantó de la balança de la despesa i el desequilibri es fa més petit. Amb tot i això, doncs, amb aquesta aproximació, el dèficit és de més de 11.000 milions d'euros i un 5,8% del PIB. Dit això, diré que a partir d'ara donaré les dades de balança fiscal a partir del flux monetari. Per què? Perquè jo considero que el flux monetari, doncs, representa millor quina és l'aportació neta que fem els catalans a l'administració de l'Estat i a la vegada també quin guany tindríem si Catalunya fos un estat independent, ja que aquestes despeses que es comptabilitzen en el mètode del flux del benefici i que no tenen lloc a Catalunya, si fóssim independents, lògicament no hauríem de contribuir al seu finançament. En tot cas, deixo pel debat discutir sobre els mètodes i, per tant, només advertir que les dades que veurem a partir d'ara són del flux monetari. Bé, aquí tenim tota la sèrie que té la Generalitat de Catalunya de dèficits fiscals des de l'any 1986 fins al 2010. És una sèrie que està calculada amb una metodologia homogènia, per tant, es pot comparar, i doncs veiem que l'any doncs, que hi va haver-hi un dèficit fiscal més petit deu ser doncs, el 2001, amb un 6,7% del PIB, però en canvi doncs, tenim anys com el 1993 o com el 2002, que arriba a un 10,1% del PIB. Per tant, té una oscil·lació, però és bastant estructural, en el sentit doncs, de que tampoc fa oscil·lacions molt grans i la mitjana és aproximadament d'un 8%, un 8% del PIB. Això què vol dir? Anem a analitzar més aquest desequilibri. Doncs això vol dir que els catalans paguem a l'administració central el 19,72% dels ingressos que té l'administració central provenen de Catalunya, i en canvi l'administració central només gasta a Catalunya el 14,3% de les despeses. Aquestes xifres són les mitjanes de tota aquesta sèrie d'anys, d'aquests 25 anys. Ja es veu, no?, que doncs, el pes relatiu dels impostos que paguem són molt més elevats que el de les despeses que fa l'administració central a Catalunya. Això vol dir doncs, que el 28% dels ingressos que aportem es queden a la resta de l'Estat, no tornen a Catalunya. Aquest desequilibri, de tota manera, es fa molt més gran si deixem de banda l'administració de la Seguretat Social. Per què val la pena deixar de banda l'administració de la Seguretat Social? Perquè la despesa de la Seguretat Social, que bàsicament són les contribucions doncs, en pensions, prestacions d'atur, no tenen un caràcter discrecional per part de l'Estat. És a dir, doncs, a Catalunya venen les pensions en funció dels jubilats que té Catalunya. Si hi ha més jubilats, doncs vindrà una quantitat més gran de pensions. Si hi ha menys jubilats, en vindran menys. I si hi ha més aturats també, si n'hi ha menys, menys. En canvi, la resta de la despesa doncs, pot significar un grau major de discrecionalitat per part de l'Estat, perquè l'Estat pot decidir doncs, si fa una inversió a Catalunya o no. Per tant, aquesta relació, si traiem el que seria la Seguretat Social, i també hem de treure doncs, pel cantó de l'ingrés les cotitzacions socials, veiem que el desequilibri es fa molt més gran. L'aportació és quasi la mateixa, el 19,72% dels ingressos, però en canvi
l'Estat ara veiem que només destina a Catalunya un 11,16% de les despeses. Per tant, el desequilibri s'ha fet més gran. Aquesta és la despesa més discrecional que fa l'Estat. Això vol dir que el 43% dels ingressos que aportem no retornen, no retornen en forma de despesa pública. És el que a vegades hem sentit a dir, de que per cada euro que aportem, doncs 43 cèntims no retornen. Com dic, aquesta és la mitjana del 1900 d'aquesta sèrie d'anys que tenim de balança del 86 al 2010. Bé, quin és el balanç de tot això? Doncs el que veiem és que el dèficit fiscal té una tendència creixent. Amb euros constants per habitant, l'any 1986 el dèficit representava 1.092 euros per persona, l'any 2010 2.260 euros. Com que som més rics, com que també doncs, ha crescut la nostra riquesa en aquests anys, doncs lògicament aportem més. El dèficit acumulat en 25 anys és a prop al voltant dels 300 milions d'euros, sempre sumant-ho amb euros constants. Això representa uns 40.000 euros per persona i això representa que una família de 4 membres doncs, durant aquests 25 anys ha pagat 160.000 euros a l'administració central. I són uns recursos doncs, que no han retornat a Catalunya, sinó que han anat a fons perdut. Bé, només recordar què passa a la resta de comunitats autònomes, a la resta de l'Estat. Com sabem, l'Estat va calcular les balances fiscals de totes les comunitats autònomes l'any 2008 amb dades que es referien al 2005, no ho ha tornat a calcular. Aquí tenim les xifres que va calcular per totes les autonomies, les barres que van cap avall són les comunitats autònomes amb dèficit, les barres cap amunt, les comunitats autònomes doncs, que tenen superàvit fiscal. Aquí ho tenim en termes absoluts, lògicament Catalunya, que és una de les economies més grans, doncs, és la que aporta més en termes absoluts, després vendria Madrid, després València, Balears, País Basc, Múrcia, Navarra, i a l'altre cantó doncs, hi tenim Andalusia, Galícia, etc. De tota manera, aquí ja veiem que encara que sigui en termes absoluts, doncs, hi ha algunes coses doncs, que ja semblen estranyes, com que, per exemple, la Comunitat Valenciana tingui dèficit, quan actualment és una comunitat que crec que en termes de PIB ocupa la dècima posició, no és una comunitat rica. Múrcia també surt amb dèficit fiscal, i veiem que Navarra i el País Basc, lògicament, tenen una dimensió, les seves economies més petites, però tenen un dèficit fiscal reduït. Anem a veure aquest mateix gràfic, doncs amb euros per habitant, ara ja ho relativitzem, i aquí doncs, veiem que la comunitat autònoma més perjudicada és Balears, és la que en termes d'euros per habitant té el dèficit fiscal més elevat. Després hi ha Catalunya, Madrid, València, que per això València no hauria d'estar aquí, per les característiques de la seva economia, i després veiem que ve Navarra, Múrcia i el País Basc. Navarra i el País Basc, que són doncs, comunitats que tenen en termes de PIB per habitant una posició més bona que Catalunya, ocupen Catalunya, em sembla que actualment està a la quarta posició en termes de PIB per habitant, en canvi Navarra i el País Basc crec que és la primera posició, veiem que tenen un dèficit fiscal molt reduït.
Això és en euros per habitant. No cal dir que el seu sistema de finançament, el sistema foral, doncs els porta a aquesta situació privilegiada. Per tant, aquí diríem hi ha aquestes irregularitats de Múrcia i València, que són comunitats relativament pobres però amb dèficit fiscal, i llavors doncs, tenim les comunitats riques amb dèficit, Balears, Catalunya i Madrid, però a Madrid doncs, no, ja veiem que no té tant dèficit com Catalunya, en canvi doncs, per nivell de renda la supera, i Balears molt perjudicada. Amb també doncs, la situació excepcional del País Basc i Navarra. Per tant, aquí tenim, a part de les forals, fixem-se que l'arc mediterrani està molt perjudicat. O sigui, Balears, Catalunya, València, Múrcia, aquest arc mediterrani. També no cal dir que actualment són les comunitats autònomes que tenen més problemes financers. Són les comunitats autònomes més endeutades, les comunitats autònomes que han generat un dèficit més elevat. Per tant, avui no parlaré d'això, però alguna relació hi ha. Alguna relació hi ha entre, diríem, el fet de que doncs, aquestes comunitats tinguin aquest dèficit fiscal i també la seva situació financera, la situació financera de la comunitat autònoma. Clar, dintre el dèficit fiscal, doncs un element que determina el dèficit fiscal és el finançament de la comunitat autònoma, no? Per tant, alguna cosa hi ha aquí, alguna relació hi ha. Bé, aquí tenim el mateix, però en termes de PIB, no en termes d'euros per habitant, i es veu el mateix. Balears, la primera perjudicada, i després doncs, el dèficit fiscal reduït dels territoris forals, i les altres comunitats, doncs, Catalunya sempre ocupant la segona posició. En canvi, doncs, com a comunitats més beneficiades pel superàvit fiscal, doncs, tenim Extremadura, tenim les Castelles, etc. Bé, aquest dèficit fiscal és excessiu o no? Aquesta és la pregunta, no? Perquè també és cert que cal dir que és lògic que els territoris rics tinguin dèficit fiscal i això passa a tots els estats. Per què? Doncs perquè la pròpia distribució dels fluxos fiscals porta això. Es paga més aviat doncs, sempre en relació a la riquesa i es rep més en funció de la població. Per tant, això porta a aquestes compensacions que hi ha d'haver entre territoris rics i pobres. Per tant, és normal que els territoris rics tinguin dèficit i que els territoris pobres tinguin superàvit. Ara, aquí el que doncs, s'està discutint és la magnitud. Llavors, aquí els donaré alguns exemples d'estats, altres estats, que calculen balances fiscals, ho calculen amb una metodologia semblant, perquè no podem comparar doncs, coses diferents, per tant, és comparable en el cas de Catalunya. Estats Units. Estats Units és un país doncs, que, si anem, per exemple, a la pàgina web de la Tax Foundation, hi ha les balances fiscals de tots els estats, i aquí tenim els estats doncs, que tenen més riquesa, com Califòrnia, Nova York, Massachusetts, Connecticut, quins són els seus dèficits fiscals. Per exemple, Connecticut, el 5% és un dels que el té més elevat, però Massachusetts, doncs un 2,26, Nova York 2,49, això està calculat per l'any 2005. Canadà també és un altre país que calcula balances fiscals, aquestes són les províncies més riques, Ontario, British Columbia, Alberta, i també doncs, veiem
la dimensió dels seus dèficits fiscals. La que en té més, Alberta, el 3,25%, i encara és més elevat perquè com que té recursos naturals, això fa que la seva contribució impositiva és important. I aquí a Europa, lamentablement, només puc donar dades de Flandes, i Flandes amb un dèficit fiscal del 4,4% del PIB. A Escòcia també hi ha algunes dades aproximatives del seu saldo fiscal, però Escòcia té un saldo fiscal positiu, només el té negatiu si es comptabilitzen com a ingrés els ingressos provenents del petroli del Mar del Nord, si no té superàvit fiscal. I el cas que moltes vegades s'ha parlat d'Alemanya, dels Länders alemanys, Alemanya no calcula en balances fiscals tal com ho calculem nosaltres. Allà el que se sap molt bé és la contribució que fa cada Länder en termes de l'anivellament horitzontal que té lloc entre els Länders, però és una altra qüestió, no és pròpiament la balança fiscal. A Itàlia també havien calculat balances fiscals fa alguns anys, però són dades molt antigues i jo no en conec de més recents. Per tant, podem concloure que el dèficit fiscal que pateix Catalunya és excessiu i es qualifica d'espoli. Jo crec que es pot qualificar d'espoli si mirem les magnituds que hi ha en aquests altres territoris. Bé, però esclar, molt bé, podem ser un estat, som independents, però la pregunta és, hauríem de tenir unes estructures d'estat que ara no tenim. Per tant, aquestes estructures d'estat que ara no tenim tenen un cost molt elevat. Realment ens permetria finançar l'estat del benestar, els ingressos que poguéssim tenir com a estat independent. Sembla evident que amb les dades del dèficit fiscal aquesta pregunta és òbvia que podríem respondre amb un sí. Però nosaltres, amb una companya del departament, la professora Marta Espasa, vam fer un exercici que vam intentar contestar aquestes preguntes, però amb una aproximació diferent del que és la balança fiscal. El que vam fer és dir, anem a veure quines serien les despeses addicionals que tindria Catalunya com a estat, un exèrcit, defensa, per exemple, o hauria de pagar les pensions, o hauria de tenir un servei d'assumptes exteriors, etc. I anem a veure els ingressos potencials que tindria, perquè, lògicament, els ingressos que ara paguem a l'Estat no els pagaríem, es quedarien a Catalunya, però deixarien de venir transferències de l'Estat. Per tant, no tot seria guany. Bé, vam fer aquest exercici i el que vam fer és el següent. Vam partir de la hipòtesi que tindríem la mateixa tipologia d'ingressos, tindríem el mateix sistema fiscal, no fèiem hipòtesis que el nou estat podria rebaixar impostos o podria tenir altres figures. Vam fer també l'exercici que es mantenia la pressió fiscal i llavors, pel que fa als ingressos addicionals, quins serien aquests? Els impostos que paguem actualment a l'estat espanyol menys les transferències que actualment fa l'Estat a la Generalitat, que es deixarien de fer. I llavors també vam haver de comptabilitzar com a despesa addicional les transferències que actualment fa l'Estat als governs locals, als municipis i a les diputacions, perquè entenem
que s'haurien de mantenir aquestes transferències. Si ara els ajuntaments reben transferències de l'Estat, seria llavors la Generalitat qui les hauria de fer. I pel que fa a les despeses, vam també suposar que s'haurien d'assumir totes aquelles competències que ara Catalunya no té i que, per tant, són competències com, bàsicament, tot el que és l'administració de la Seguretat Social o, com he dit abans, la política exterior, i també fèiem el supòsit que mantenim el mateix nivell de despesa i serveis públics que en l'actualitat. És a dir, que el nivell de pensions que pagaria el nou Estat seria el mateix que el nivell de pensions que es paga ara, etc. Això ens anava bé perquè podíem partir de les xifres actuals i podíem partir d'exercicis passats ja tancats i liquidats, perquè si no es fa molt difícil fer projeccions de futur. Bé, com que aquí bàsicament el que teníem de tenir eren programes de despesa de l'administració central, és a dir, la despesa que fa l'Estat en pensions, la despesa que fa l'Estat en altres qüestions, això ho teníem nosaltres molt detallat perquè teníem la informació que ens havia passat la Intervenció General de l'Estat pel càlcul de les balances fiscals i, per tant, teníem tota aquesta informació i per això vam optar per aquesta opció d'aprofitar ja aquesta informació que teníem. Llavors, per tant, el que vam dir és què hagués passat si durant del 2006 al 2009, que eren els anys en què nosaltres això ho aplicàvem, Catalunya hagués sigut independent i, per tant, hagués hagut d'assumir aquestes despeses i també hagués tingut uns ingressos addicionals. Bé, la mitjana del 2006 al 2009 és aquesta que tenim aquí. Hi ha uns ingressos addicionals d'uns 49.000 milions, això és la mitjana dels 4 anys, i les despeses addicionals serien de 35.000 milions. Per tant, hi hauria un guany fiscal d'uns 14.000 milions. Però a la vegada aquí també vam fer l'exercici de dir, però com que no hauríem tampoc de contribuir a l'endeutament de l'Estat, perquè si l'Estat genera dèficit anualment, se suposa que això genera endeutament i també hem de contribuir a la càrrega d'aquest endeutament, bàsicament a l'amortització de l'endeutament, si fóssim independents no hauríem d'incórrer amb aquest finançament i això també suposaria un guany, per tant, llavors hi afegim això i ens fixem que el guany és aproximadament el del dèficit fiscal. Aquí també ens vam adonar d'una cosa, que hi ha molta duplicació de despeses. És a dir, nosaltres com que partíem de tots els programes de despesa de l'Estat i anàvem analitzant si aquell programa de despesa l'hauria d'assumir o no la Generalitat, perquè són competències que potser la Generalitat ja té traspassada i per tant no l'hauria d'assumir, perquè si no seria duplicar despesa. Per exemple, hi ha un institut d'estadística a Catalunya, hi ha també l'Institut d'Estadística Estatal. Què vol dir? Que hauríem de fer un altre institut d'estadística? No, ja en tenim un. Potser s'hauria de reforçar, però ja en tenim un. Per tant, vam trobar molta duplicació de despesa, per tant, moltes despeses que ara fa l'Estat no les hauríem de per què assumir. Bé, aquest és un exercici que ens porta bàsicament al mateix lloc, però fent-ho d'una altra manera. Per tant, per què serviria aquest guany fiscal? I el nou Estat, per exemple, podria rebaixar impostos, per què no? Seria una possibilitat.
podria incrementar els serveis públics, podria construir infraestructures i també, doncs, lògicament, el dèficit pressupostari que té la Generalitat, doncs, es podria eixugar. Aquí és important, jo crec, també tenir en compte que hi ha un efecte multiplicador, que és el que en diem els economistes, no? És a dir, hem de pensar que el benefici no només seria, doncs, aquest guany fiscal anual que tindríem, sinó que també, doncs, tindríem un efecte multiplicador, perquè si rebaixem impostos, això té unes conseqüències, no? Augmenta el poder adquisitiu en mans dels ciutadans i poden consumir més. Si incrementem els serveis públics, vol dir que qui consumeix més és l'administració i, per tant, què vol dir? Doncs que potser es crearan llocs de treball, etc. Per tant, és important també tenir en compte aquest efecte multiplicador. Bé, podríem pagar les pensions, és obvi, no? És obvi que amb aquest guany fiscal podem pagar les pensions perquè en el càlcul hi havia dins la seguretat social, per tant, però també ensenyar-los algunes xifres que són útils conèixer, no? Aquí tenim des del 95 fins al 2010 el saldo només de l'administració de la Seguretat Social a Catalunya, a Espanya i a Espanya sense Catalunya. Aquí tenim tot el sistema de la Seguretat Social. Va? Ingressos menys despeses. Això ho podem tenir perquè ho traiem de la balança fiscal, que això forma part de la balança fiscal, per tant, no és cap problema. És una subbalança fiscal, diria. Bé, què veiem? Si veiem Catalunya, veiem, fixem-nos en les columnes de Catalunya, de què generalment el saldo és positiu. Sí que hi ha algun any negatiu, el 95, el 96, i torna a ser negatiu el 2009 i el 2010, la crisi econòmica, d'acord? Però fixem-nos en la columna d'Espanya sense Catalunya, que quasi bé cada any és negatiu. Només tenim positius els anys, doncs, del 2003, 2004, 2005, 2006, que són els anys del boom econòmic. Per tant, qui realment té més problemes per finançar les prestacions econòmiques de la Seguretat Social no és Catalunya, sinó que és Espanya sense Catalunya. I aquí, doncs, es veu que Catalunya fa una contribució també a la resta de l'Estat pel que fa al pagament de les pensions. Aquí tenim el resum d'aquests anys. Del 95 al 2010, doncs, Catalunya ha tingut un superàvit acumulat dels saldos de 24.000 milions, en termes d'euros per habitant són de 3.286 i Espanya, doncs, ha tingut dèficit. Bé, només és una abstracció del que és el sistema de la Seguretat Social que estava inclòs en les xifres que hem vist abans. Per tant, sí que obtindríem recursos per pagar les pensions i generalment qui té més problemes, veiem aquí, evidentment qui té més problemes és Espanya. No? Una altra qüestió diferent és la sostenibilitat del sistema, si realment, doncs, el sistema que tenim, doncs, s'ha de revisar. Això és una altra qüestió que, doncs, tant afecta Catalunya com pot afectar a altres països, no? Tenim una població envellida i, per tant, doncs, és una altra qüestió. Bé, efectes de la independència sobre les relacions comercials. A veure, algunes reflexions sobre això. Primer, ensenyar-li que Catalunya és una economia molt oberta, val? Aquí tenim
Les exportacions d'una sèrie de països de la Unió Europea en relació al PIB. I aquí hem considerat com a exportació de Catalunya tant doncs, les exportacions pròpiament dites, el que venem a altres països, com el que ven Catalunya a la resta de l'Estat, que si fos independent doncs, seria una exportació. I també Espanya apareix sense Catalunya. Llavors, fixem-se que a Catalunya a les seves exportacions en termes de PIB tenen la mateixa importància que pot tenir Dinamarca o Suècia, que són països doncs, amb economies molt obertes. Això és important perquè quan un país és petit, esclar, no es pot refiar del seu mercat intern. Per tant, els països petits han de ser països amb economies obertes i ser competitius. Això doncs, sembla que Catalunya ho tindria. Des de, a més, ara, doncs, amb tot el tema de la globalització, doncs, ja no és tan important no? tenir un mercat interior, sinó doncs, ser competitiu i vendre en el mercat global. Bé, xifres que van sortir recentment. Venem més a la resta, o sigui, venem més a fora, a l'estranger, que a la resta de l'Estat. Aquestes són les vendes que es van fer doncs, a Catalunya el 2012. Fixem-se que a l'Estat doncs, van vendre a la resta de l'Estat 45,7%, i a les vendes fora de l'Estat van ser el 54,3%. El 2011 també va ser d'unes xifres semblants, fins i tot el 2012 això s'ha doncs, incrementat. Per tant, cada vegada també depenem menys del mercat espanyol. Bé, i aquí doncs, hi haurien les qüestions a reflexionar sobre el boicot als productes catalans, l'efecte frontera que s'ha dit, no? A veure, referent al boicot als productes catalans, el boicot pot ser mutu, no? Això per d'entrada. Segon, hi ha un magnífic estudi fet per dos professors de la Universitat Pompeu Fabra, el Xavier Quadres i el Modest Guinjoan, que diuen doncs, que els boicots sempre són de poca durada, es concentren en productes molt emblemàtics i, per tant, no han de per què ser preocupants. No? I després el tema de l'efecte frontera. Hi ha alguns doncs, que ens han dit que si Catalunya és independent, el comerç amb Espanya, que ara hem vist que encara és molt important, se'n ressentirà molt. Però, és clar, l'efecte frontera té lloc quan doncs, realment o hi ha aranzels o els dos països parlen llengües molt diferents o tenen monedes diferents, però clar, amb la resta de l'Estat tenim la mateixa moneda, se suposa que mantindríem la mateixa moneda, suposo que parlem llengües que ens podem entendre, som de cultures doncs, que hem molt semblants, per tant, no sembla que perquè Catalunya esdevingués independent hagués d'haver-hi un efecte frontera important. Per què? Perquè no només seria nociu per Catalunya, però també seria nociu pels espanyols. Algunes reflexions, si cas, després en el col·loqui podem parlar-ne més. Bé, i ja amb això acabo, sortiríem de la Unió Europea i de l'euro. Aquesta doncs, és una qüestió més aviat política, de dret internacional, aquí no hi entraré. I em limitaré aquí a fer una reflexió que vam fer tota una sèrie d'economistes fa uns mesos, un article a La Vanguardia, que va ser el mes de novembre, que
el doctor, el professor Francesc Granell també el va signar, que fèiem un supòsit de dir, com a economistes, a veure, posem-hi sentit comú. Imaginem que sí, que Catalunya queda fora de la Unió Europea, i això doncs, pot ser durant un temps que pot ser més curt, més llarg o molt llarg. Fem aquest supòsit. Que ara, amb això, jo no vull dir que Catalunya es quedi fora de la Unió Europea, sinó que tot sembla, jo crec, que Catalunya es podrà quedar a la Unió Europea. Però fem aquest supòsit. Bé, hauríem d'abandonar l'euro? Doncs bé, no. Per què? Perquè sabem doncs, que l'euro és una... o sigui que cada país pot escollir lliurement la moneda i per tant doncs, Catalunya es podria quedar amb l'euro si així ho volgués. Lògicament, el que sí no formaria part seria de l'eurogrup, de l'eurozona. Per tant, diríem que Catalunya no tindria un representant al Banc Central Europeu. De tota manera, doncs, també s'ha de dir que per definició, no? El Banc Central Europeu ha de ser independent i no, en el sentit de que doncs, la influència de Catalunya tampoc segur que seria substancial, com tampoc ara veiem que ho és molt la influència d'Espanya. Bé, pel que fa doncs, als aranzels, hi hauria aranzels, doncs aquest també creiem que és un escenari irreal, perquè primer Catalunya no posaria aranzels per doncs, importar productes de la Unió Europea si tingués voluntat de formar-ne part. I segon, doncs, si poséssim aranzels a les nostres exportacions, això xocaria contra els interessos de moltes empreses multinacionals que estan situades aquí. Per tant, doncs, sembla que hi hauria alguna manera per poder mantenir la lliure circulació doncs, de mercaderies, capital i persones. No? De fet, doncs, veiem que hi ha països que no formen part de la Unió Europea i en canvi tenen altres acords de lliure comerç com és Suïssa o com és Noruega, no? Que també per exemple, estan en el tractat de Schengen i en canvi no formen part de la Unió Europea. Per altra banda, hem de pensar que Catalunya seria contribuent net a la Unió Europea. El Departament d'Economia i Finances, o d'Economia i Coneixement actualment de la Generalitat, ha fet un càlcul que aproximadament l'aportació actual que fa Catalunya a la Unió Europea és d'uns 1.400 milions d'euros anuals. I per tant, en conclusió, doncs, creiem que encara que no estéssim a la Unió Europea des del primer moment, doncs, això no seria un impediment perquè es pogués mantenir aquesta circulació de mercaderies i capital. Bé, amb això acabo. Crec que he deixat moltes qüestions pel debat i en tot cas ara les podem comentar entre tots. Gràcies. Moltes gràcies, doctora Bosch, per la seva magnífica i interessantíssima exposició. Però segur que entre les persones que assisteixen a la reunió d'alt nivell de coneixement també, doncs tenen interès en precisar alguns temes. Per tal de facilitar la major participació, jo demanaria que els que demanin la paraula no vulguin fer una intervenció en forma de donar una opinió llarga sobre el tema, sinó que es limitin a fer preguntes bastant concretes o màxim a donar una opinió però amb un marge màxim de 2 minuts, és a dir, no es passin massa perquè si no
degut a que avui hi ha moltes persones i molt rellevants que potser poden intervenir, preferiria donar la veu a tots els possibles. Sàpiguen que pocs minuts abans de les 9 hem de plegar i, per tant, doncs el temps és, com tots els recursos econòmics, és limitat. Per facilitar, aquí hi ha un micròfon inalàmbric que ja poso en marxa. El que vulgui demanar la paraula ja sap que pot demanar-la, sap que demanar la paraula té un cost, que és el de passar el micròfon en el següent que parli. I ja que l'ha esmentat i ha sigut el primer a aixecar la paraula, passem el micròfon. Sisplau, identifiquin-se, encara que molts ens coneixem, però sisplau, millor que ho digui. A veure, Francesc Granell, escolta, per què agafes la sèrie de flux monetari i no la sèrie de flux benefici, primer? Bueno, perquè això, clar, això té una certa importància si tenim en compte que Catalunya té un superàvit comercial de 22.000 milions respecte a la resta d'Espanya. Això vol dir que l'IVA que traslladem als compradors nostres seria diferent, llavors això ens canviaria una mica el panorama. No? Això és la primera pregunta. Com suposo que s'animarà molt, això, jo si en cas ja faré alguna altra pregunta, però de moment et deixo aquesta. No? Perquè clar, per exemple, si calculem percentatges, dius, és que la resta, les exportacions a la resta d'Espanya va perdent respecte a la resta del món. Bueno, d'acord, però és que les xifres són completament diferents. Amb la resta del món tenim un dèficit monumental i, en canvi, amb la resta d'Espanya tenim un superàvit, el qual ens canvia molt el panorama. No, agafo el del flux monetari perquè, com he dit abans, és el que reflexa millor el nostre guany fiscal si fóssim independents. Per què? Doncs perquè l'enfoc del benefici, per exemple, imputa els ingressos fiscals no allà on es generen, sinó allà on se suporten. És a dir, per exemple, doncs, l'IVA generat a Catalunya, però que és d'un producte que es consumeix a Andalusia, l'enfoc del benefici imputa aquell ingrés a Andalusia, perquè allà hi ha la persona que suporta la càrrega que representa, que és el consumidor. En canvi, l'enfoc del flux monetari imputa a Catalunya els ingressos que generen a Catalunya, és a dir, allà on hi ha el fet imposable. Val? Per tant, et dona una mostra de la potencialitat que té aquell país per generar ingressos. I pel cantó de la despesa, ja ho he dit, pel cantó de la despesa, perquè el flux del benefici imputa a Catalunya unes despeses que si fóssim independents no hauríem de contribuir a aquestes despeses. El Museu del Prado, la Casa del Rei, etc. Aquesta és la raó. Per tant, el flux monetari ens dona una aproximació més neta de quin seria el guany fiscal si fóssim independents. I llavors, la qüestió sempre de la compensació del dèficit fiscal amb el superàvit comercial. Ara posaré un exemple que no és meu. El vaig sentir dir una vegada al professor Xavier Sala i Martín. I ell explicava el següent. Diu, tenir dèficit fiscal és com que els botiguers de Catalunya o una botiguera de Catalunya sortís a Espanya, els espanyols, i els hi donés bitllets de 50 euros. Surt una botiguera i dona a un espanyol un bitllet de 50 euros. Això és el dèficit fiscal. Això què pot portar? Doncs, home, com que ara els espanyols són més rics, vindran a comprar a Catalunya i farem negoci. Clar, això pot passar dues coses, que els donem 50 euros, però que no vinguin a comprar a Catalunya, que comprim en un altre lloc. Però imaginem que aquella botiguera que ha sortit i que ha donat 50 euros a l'espanyol, sí, aquell espanyol va i compra a Catalunya, entra a la botiga d'aquella senyora i compra uns pantalons. La senyora recupera els 50 euros. Quin és el negoci que hem fet?
Bé, doncs que aquella senyora ha recuperat els 50 euros, però li falten els pantalons. Per tant, de benefici no n'hi ha hagut cap. Aquesta és la compensació entre dèficit fiscal i superàvit comercial. Per tant, jo crec que són dues coses que no es poden comparar. I aquest exemple que el professor Sali Martín sempre és molt didàctic, em va agradar, perquè crec que és la realitat. No, però la meva pregunta era l'IVA de repercussió, m'entens? No, l'exemple del Sali Martín està clar. El tema és que llavors hi ha un joc d'IVAs que juga a favor nostre, diguem-ne. És això el tema. Antoni, bueno, a favor d'exercitar dèficit. No, però si fóssim independents ja el recaptaríem aquest IVA, o sigui, ja el tindríem igualment. I si fóssim independents ja hi hauríem fiscal a la frontera. Bueno, ja. Sí, Antoni Montserrat. A mi em sembla el plantejament aquest està utilitzar el flux monetari està enfocat a la pregunta. La pregunta és viabilitat econòmica. Aleshores, el concepte de flux monetari em sembla que és l'apropiat. No seria apropiat si volguéssim analitzar els problemes d'equilibri dins d'una economia espanyola com el seu conjunt. Aleshores, aquí sí que em sembla bo utilitzar el terme del flux de benefici. Evidentment, utilitzant-lo correctament, descarregant, fent els càlculs ben fets. El que em sembla ja molt malament és quan es diu no, és que en realitat no solament hi ha un sol saldo, que senyor que hi ha 6, i aleshores barregen els saldos monetaris amb els saldos no neutralitzats, els saldos de benefici i els no neutralitzats. Utilitzar el saldo no neutralitzat, evidentment, és absurd. Aleshores, agafant tots els altres, sempre surt per sobre del famós 4% d'Alemanya o del famós 5%. És a dir, que sempre estem amb un nivell que és desequilibri, clar. Sí. Sembla que aquest és el tema. Ara, aquí, com que tu parteixes del tema d'analitzar la viabilitat econòmica, aleshores el flux monetari per mi em sembla que és el que toca. Sí, sí, ja estic d'acord. Jo penso que a vegades es confon molt, no?, el ciutadà dient que hi ha moltes metodologies, de fet n'hi ha dues, que és el flux benefici, flux monetari, i s'ha de donar doncs, neutralitzada aquesta xifra. Per tant, de fet hi ha dues grans aproximacions que expliquen coses diferents, no? El flux monetari també és més adequat per analitzar l'impacte econòmic que té la despesa en un territori. El flux del benefici ens dona més la visió de quina és la redistribució, que fa el sector públic, perquè busca el beneficiari de la despesa, busca qui suporta la càrrega dels impostos, i és més doncs, un exercici acadèmic fer l'enfoc del benefici. El problema que té és que s'han de fer moltes hipòtesis, perquè és clar, qui suporta la càrrega dels impostos? Imaginem l'impost de societats, no? Qui suporta l'impost? Els accionistes, els consumidors, els treballadors? Clar, has de fer hipòtesis. I això, jo, bueno, a vegades es fa doncs, un terç accionistes, un terç treballadors, un terç consumidors. Sí o no, no? I pel que fa a la despesa també s'ha de fer hipòtesis de quin és el beneficiari doncs, d'una inversió. Per tant, el resultat també depèn molt de les hipòtesis que es facin. En canvi, el flux monetari, si es té una comptabilitat territorialitzada, que això doncs, l'estat espanyol ho té, perquè l'estat espanyol té territorialitzades totes les despeses a nivell de província, doncs només hem de saber allà on es localitza aquella despesa, allà on es fa territorialment. Per tant, és més un exercici comptable, fins i tot com de comptabilitat nacional, no? Bé, Pere Puig, he seguit amb molt d'interès la presentació i jo crec que hi ha un enfoc
prou clar per a l'exercici acadèmic, perquè en definitiva és un exercici acadèmic el que estem fent. No estem resolent els problemes del país encara, però estem fent un exercici que és vàlid. Sobretot quan s'enfoca, com s'ha dit amb aquesta resposta, a partir d'un element que és bastant, bastant adequat per l'objectiu que es té, que és el flux monetari. I em sembla que amb això jo comparteixo el que heu dit, de que ja que volem veure quins diners recuperaríem, sembla que el flux monetari dels dos és menys complex en quant a la metodologia i segurament va més d'acord amb el que volem fer. En canvi, no he vist clar, més aviat he vist fosc, l'utilitzar les dades anteriors per veure si ens haguessin sortit si el 2006, 2007, 2008... Clar, estem parlant d'una conjuntura econòmica que no té res a veure amb l'actual ni la immediata. Per tant, utilitzar aquest argument, jo em permetria dir que més val no fer-ho, perquè no és, és difícil d'imaginar, però per descomptat no ens podem creure que repetiríem en aquests propers anys, que si tardem 20 anys amb els debats i els ajustos sobre això, evidentment encara la meva observació tampoc valdria. No? Però si estem parlant d'una evolució d'aquests 5 o 10 anys, i molt menys la situació actual, clar, no, aquestes xifres no es valen. Per tant, aquest seria el meu comentari, no és una gran qüestió, però em sembla rellevant dir-ho, perquè, clar, no reforça l'argument, em sembla. I hi ha un punt, i aquesta és la segona pregunta, que és més concret en la meva qüestió, i no ho presentejo com a problema que no estigui ben resolt, simplement que és que em sembla que hi ha una aproximació pel tema de les pensions que valdria la pena tenir-lo, tot i que el que ara diré evidentment té un retorn polític, inevitablement. Però jo crec que donar per sentat que en el tema de les pensions, i potser n'hi ha algun altre, no? S'han de fer tots els càlculs sobre la base de que generaríem recursos nous quan fóssim estat independent, viable econòmicament, com s'ha dit aquí, em sembla un punt de partida que és acceptable com a exercici, no tinc res a dir, però que és poc realista, perquè aquest és un dels aspectes de negociar amb l'Estat, que és qui té els compromisos sobre aquest i altres temes, i la negociació hauria de portar a posar-se clar, igual que l'Estat voldrà que una part de la deute que ha generat quan Catalunya era estat perteneixent a la Unió Espanyola, voldrà fins a pagar una part de la deute pendent, nosaltres igualment haurem de negociar a la situació contrària, és a dir, què passa amb les pensions que s'ha vingut aportant. Per tant, això s'hauria d'alguna manera incloure en aquest càlcul. Suposo que això facilitaria el dir hi ha més recursos. No? Això és el que vull dir. No, és l'únic argument que veig en aquest sentit. Bé, gràcies. A veure, respecte a la primera qüestió sobre els anys, el període que vam analitzar a 2006 i 2007 eren encara anys molt bons. De tota manera, el 2009 ja va ser un any molt dolent. Recordem que el dèficit de l'Estat va ser dels més alts que hi ha hagut. Per tant, 2006-2007 són anys molt bons, 2008-2009 i principalment 2009 ja són anys dolents. Per tant, tampoc ens allunyem massa. Clar, això és com ara que s'ha tret el dèficit fiscal del 2010. Quin serà el del 2012, no? Entenc la inquietud, que és clar, sempre els economistes predim en base al passat, no? I si fem prediccions del futur ens equivoquem, o sigui que... I llavors, en quant al tema de les pensions, jo crec que és clar que aquí una part important és tenir en compte que si hi ha un procés de secessió i hi ha una negociació amb Espanya, s'han de negociar moltes coses, i una qüestió és tot el tema de les pensions, lògicament el fons de reserva de la Seguretat Social, que és un actiu que també hauríem d'assumir-ne una part. A vegades es parla de que esclar, si ens independitzem haurem d'assumir una part del deute de l'Estat, però també hem de repartir actius, i els països que s'han separat han fet això, han repartit actius i passius. Per tant, estic d'acord amb aquesta qüestió que això entra dintre una qüestió més àmplia, no? Sí.
Exacte, exacte, exacte. Sí, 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 sí. Santiago Montero. Jo voldria referir-me, insistir una miqueta en el que ha obert en Francesc Granell sobre el mètode de càlcul. Aquí m'atreveixo a suggerir-vos, els que us dediqueu a això, que no us limiteu solament a pensar en el flux monetari i el flux del benefici. Si no estic mal informat, per exemple, la Foundation Tax americana ha emprat un sistema de càlcul que agafa les despeses o els ingressos pel cantó del que aquí denominem flux monetari i al revés, les despeses per el que aquí denominem flux del benefici. I si tu admires la definició d'una i d'una altra, dona exactament el que seria la balança fiscal. I dona la casualitat, si no tinc mal entès, que allò que has posat del 2003 a Bèlgica del que Flandes va sortir al 4,4, ho va calcular en Van Rompuy exactament amb el mateix sistema que la Foundation Tax americana. I quan jo he buscat a la literatura a on més s'emplea això del flux monetari o flux del benefici, en lloc del món, això és un invent que té patent espanyola. I jo diria, siguent una mica mal pensat, que està madrilenya, perquè dona la casualitat que fent els càlculs per un i per un altre, el que sempre surt beneficiat és la Comunitat Autònoma de Madrid. Que en tot el flux monetari surten beneficiats aquells que tenen seus molt potentes i molt importants. Per això nosaltres sortim bastant bé a la fotografia. I pel flux del benefici surten beneficiats aquells estats que són molt centralitzats i tenen molta despesa en una capital. En conseqüència, quan entrem en aquest debat, em fa l'efecte que els catalans ens equivoquem de no fer un plantejament més científicament, més acurat, perquè ens donaria molta més llum sobre el que volem discutir. I, a més, trauríem la imatge equivocada de que Madrid són tan generosos, perquè si són tan generosos, no treballen gaire i han crescut com han crescut en els últims 30 anys, és que la economia no és una ciència gaire exacta. Però llavors, no, o sigui, el que vostè està dient és que mesclem flux benefici... Sí, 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 sí. Fer una barreja d'això. Però... El bé i el bé acaba sent el mateix a tot arreu, eh? No fem tardes. Com diu? No, ja, si vol, després li podré fer una explicació. Ara sí. Ens allargaríem bastant. Sí, sí. D'això no canviaria gran cosa les conclusions generals, eh? No, però de fet, jo pel que conec, aquests dos mètodes generalment no es mesclen. Eh? O sigui... Per què no? Qui ens ho prohibeix? No, és clar, però... Si dona el mateix per un cantó i per l'altre... Però... La suma final serà la mateixa. Però això ja ho pensaríem. No sé, no acabo d'entendre ara la reflexió que em fa, però bueno, si cas en parlem després. Jo, Anton Salburri. Bueno, moltíssimes gràcies per la seva intervenció, que l'he trobat magnífica. Però jo volia fer... Aquí hi ha hagut un supòsit que a mi m'ha semblat una mica estrany. I és que s'ha suposat que, com a mètode de treball em sembla correcte, per les conclusions que s'han tret, però que la Unió Europea rebutjaria d'entrada o que Catalunya quedaria fora de la Unió Europea d'entrada. Al meu punt de vista, i aquí hi ha diversa gent que han treballat bastants anys a la Unió Europea, amb diverses institucions, i em penso que la Unió Europea, el que es... Jo penso que després de 20 anys d'haver treballat allà, el que s'ha caracteritzat precisament és per la seva capacitat de negociació. No hi ha cap, els tractats no contemplen, com bé s'ha dit, que un estat que es separa, no està previst això. No? Per tant, el principi que s'aplica sempre en aquests casos, o en casos similars, ha estat el de negociació, és a dir, Catalunya m'imagino que hauria de negociar abans o després de separar-se, però bueno, dins d'aquest cas quants comissaris li pertocarien, etcètera, etcètera, el repartiment que li correspondria. No veig jo que la Comunitat Europea pogués treure la ciutadania europea amb uns senyors que la tenen com som nosaltres els catalans. Moltes gràcies.
A veure, potser no m'he explicat bé. Amb això ja he dit que jo considero que Catalunya es quedarà a la Unió Europea, però una mica és també perquè sembla que si no estéssim a la Unió Europea, aquí doncs seria la fi del món, no? Aquestes, però, per exemple, hi ha un dictamen fet pel Graham Avery, no? Que havia sigut, crec que ara és director general honorífic de la Unió Europea, professor de la Universitat d'Oxford, que diu això mateix que vostè diu. Ell parlava d'Escòcia, però diu, amb uns ciutadans que porten 40 anys amb la ciutadania europea, com se'ls pot treure aquesta ciutadania? I deia, fins i tot, doncs, des del referèndum fins a la independència ja s'ha de negociar la integració i s'ha de fer amb un procediment ràpid, simplificat, com per exemple va tenir lloc el de l'Alemanya de l'Est. I per tant, totalment d'acord. No? Només era de dir, però què passaria, no?, si tampoc no hi fóssim? Doncs... Tampoc és que hi haguessin barreres. Tu vols? La meva intervenció va una mica precisament... Josep Maria Lloveres, perdó, he estat també a la Comissió Europea també 20 anys i sobretot precisament a l'ampliació. I el meu punt de vista precisament va una mica amb el sentit contrari del que diu el meu col·lega Joan Anton Salmorri, en el sentit que a mi m'ha semblat que la seva hipòtesi d'una Catalunya fora de la Unió Europea ha estat precisament poc aprofundida. Jo crec que és una hipòtesi que cal donar-hi més probabilitat i que caldria una mica esbrinar més a fons els costos. Per exemple, l'assumir que no hi hauria arancels imposats a Catalunya en qualsevol cas em sembla una hipòtesi una mica senzilla. El pensar o no considerar que en cas que estiguessin fora de l'euro, la manca de recolzament del Banc Central Europeu, precisament de cara a un eventual rescat, que això podem obviar-ho, em sembla també una hipòtesi massa simplificada. És a dir, jo crec que precisament la hipòtesi d'una Catalunya fora de la Unió, que evidentment té una dimensió política i que també s'hauria d'adreçar, però que des d'un punt de vista econòmic té uns costos, jo diria, més importants potencialment que els que vostè ens ha presentat. No sé, és una opinió, doncs ho tindré en compte, vull dir... Vostè creu, senyor Lloveres, que França posarà duanes aquí tot al llarg dels Pirineus per les mercaderies catalanes? Jo el que penso és que França certament no seria un aliat de Catalunya en el cas de la independència, com altres estats membres crec que tampoc ho serien. I donat que el mecanisme d'accessió a la Unió és un mecanisme d'unanimitat, crec que, per tant, la hipòtesi d'una Catalunya independent però fora de la Unió durant un període, crec que val la pena considerar-la a fons i precisament anar més a fons en els costos possibles. Això és el que li deia la professora Bosch. Alguna pregunta més? Alguna opinió? Sí? Senyor Solà? Un moment, no, millor que... Estàs més a prop del passadís. Exacte. Qui és, perdó? Teniu en compte la part alíquota del deute total d'Espanya, en el sentit que si Espanya té un deute de 800.000 milions, per dir alguna cosa, Catalunya té un 20% del PIB, 160.000 milions corresponen a Catalunya. El servei d'aquest deute, que es paga cada any, forma part dels pressupostos generals de l'Estat. Per això ho compteu? Sí. En el balanç fiscal es té en compte la càrrega financera del deute. Lògicament no l'estoc. No l'estoc, sinó el flux, la càrrega financera, això es té en compte. I si Catalunya s'independitza, aquests 160.000 milions passen a deute català.
Bueno, si Catalunya teòricament, li tocaria una part d'aquest deute i s'hauria de negociar. La part, doncs, part alíquota del deute total espanyol l'hauria de fer la part alíquota s'ha de negociar, si ho fem en funció del pes econòmic que té Catalunya, si es fa en funció de la població, si... És que m'ha semblat que posaves que ens estalviarien de pagar el deute amb un dels quadros. Deies un últim afegit que deies, bueno, però si, com que no hem de pagar el deute, els interessos del deute. Sí, aquest seria una part que ens estalviaríem. Lògicament, llavors dependria de la negociació que tindríem amb l'Estat quina part assumiríem o no d'estoc, però no de càrrega financera. De flux em refereixo. Bueno, és clar. Val? Resulta que Catalunya ha pagat... Sí, Javier Martí, UPF. Que són molt bons econòmics, eh? Bueno, resulta que Catalunya ha pagat dues vegades el que ha pagat Europa a Espanya. Ben bé. Els diners que ha donat a Europa, a Espanya, Catalunya ha pagat dues vegades, l'ha pagat això. A Espanya, aquí. Després, Catalunya té la Solvay, la BAFS, totes aquestes empreses, la SEAT, que no crec que mai marxin per això de la independència, no crec que marxin, No crec que marxin. Es queden aquí. Que no crec que marxin. El qui? La Solvay, la SEAT, tota aquesta gent, no crec que marxin. És molt moure molta cosa i a aquestes empreses no els interessa moure's. I està tot. I Espanya es tindria que tornar moltes coses que ha agafat a Catalunya, perquè si hem pagat el doble, es tindria que tornar a la compensació. Plau. Jo volia comentar lo de la Unió Europea, però jo crec que amb el que han dit el senyor Salmurri i Llobera queda prou clar. Jo crec que està claríssim, d'acord amb la normativa europea, doncs que deixem de ser ciutadans europeus a partir del dia en què Espanya segueix sent membre de la Unió Europea i Catalunya no, perquè el que diuen els tractats és que els ciutadans europeus són els ciutadans dels estats membres de la Unió Europea. I jo ja entenc el que diu el senyor Salmurri, que segurament s'hauria de negociar, etc. Però de moment quedaríem fora. I jo em temo molt que la mateixa manera que el senyor Clemenceau, al moment del Tractat de Versalles, no va voler ni rebre els delegats del senyor Cambó que volien que Catalunya fos independent, no?, el 1920, jo em temo molt que ara no seria el senyor Clemenceau, ara seria el senyor Hollande o qui toqués, que dirien que de moment això ho deixem aparcat i automàticament, clar, això tindria uns costos de transició molt importants. I jo crec que els costos dinàmics de la desintegració és un tema que manca amb l'anàlisi que tu has fet, Núria, perquè tu has fet una anàlisi estàtic, que em sembla molt bé. Però clar, l'anàlisi dinàmic, jo no sé si la Solvay es quedaria aquí. Jo sóc molt amic d'un bufet d'advocats que em sembla que és el primer o el segon de Catalunya i que m'ha dit, diu, mira, és que si ens separessin d'Espanya tots els clients alemans que tinc jo i els clients de no sé què que ens enfien de nosaltres perquè estem arreglant-se'ls i els problemes a Màlaga i dels apartaments i no sé què, aquests evidentment es buscarien un altre bufet, no? O sigui que és obvi que una empresa que hagi fet grans inversions d'infraestructura aquí, com pot ser la Volkswagen, la Solvay o la BASF, etc., ho haurien de racionalitzar. Però hi ha moltes empreses de serveis que no. I una cosa que em sembla que ha dit el senyor Llobera és que em sembla essencial. Si nosaltres mantenim l'euro, que l'hem de mantenir, perquè si no hauríem de devaluar la pessetilla, o digue-li com vulguis, l'hauríem de devaluar enormement. I llavors, bueno, la inflació que aquí generaríem, etcètera, seria horrorosa, no? I som una economia de transformació, o sigui que ens interessa no encarir les importacions i exportar el més possible. Però clar, l'altre problema
és que tu creus que la Caixa es quedaria a Catalunya si no pot tenir el suport del Banc Central Europeu? Jo crec que s'ho replantejaria, perquè tindríem l'euro, però no participaríem en l'Eurogrup. I si no participem en l'Eurogrup, el Banc Central Europeu no ens fa els arreglos que actualment fa de rescats, o digue-li com vulguis, no? O sigui que, noi, jo crec que els efectes dinàmics és un tema que heu de calcular, o sigui, els costos de transició. Evidentment que a llarg termini la viabilitat econòmica de l'Estat, i això era l'article que tu citaves abans que havíem fet entre diversos, és evident, però els costos de transició és el que us hauria d'estimar molt més. Gràcies. Bé, veig que els experts en la Unió Europea tampoc es posen d'acord a veure si estem a la Unió o no. Per tant, jo crec que, bé, penso que sí que estaríem a la Unió Europea, però lògicament, si no estem a la Unió Europea, doncs hi ha uns costos que s'han de tenir en compte, però també, doncs, no ho sé, potser tampoc és la fi del món, no?, sense estar a la Unió Europea, encara que crec que el millor escenari és estar dintre la Unió Europea, que això és evident, però entenc totes aquestes raons. El que passa que, home, jo crec que s'ha de veure també com una inversió a mig i llarg termini, que en el moment de transacció hi ha uns costos, doncs això és evident, però el guany ha de ser molt superior al cost, i això és una mica el que jo crec que els números ens poden dir. El guany fiscal seria tan elevat que jo crec que podria compensar en aquest moment inicial aquests més costos de transició, que lògicament que si es mira en termes dinàmics, doncs, i això és una d'això estàtica, i estic d'acord. Si em permet, doctora Bosch, jo voldria fer dos comentaris. El primer, que hi ha uns costos de transició pel fet de que potser haurem de marxar algun temps de la Unió Europea, això és evident, està clar. L'interès de tots em sembla que és que aquest període sigui el més curt possible. Si pot ser un dia, millor que un quinquenni, podríem dir. Però també hem de pensar, dins d'aquest context, que estar fora de la Unió Europea no vol dir estar completament a fora. Hi ha països que no formen part de la Unió Europea, els seus ciutadans no tenen la ciutadania europea, però tenen signats acords de lliure canvi o acords d'unió duanera i inclús de participació en moltes altres qüestions de, diguem-ne, de la legislació i de l'aquí communautaire. Per tant, vull dir, adaptant-se amb ell. Per tant, no vol dir que estar fora de la Unió Europea sigui estar marginats totalment. El problema és que si estem marginats, que sigui el mínim període possible. I la segona reflexió que voldria dir és que el que ens interessa, crec que com a catalans, no és sols que hi hagi una viabilitat econòmica de les autoritats públiques i un superàvit comercial important, sinó el que ens interessa és sobretot que l'economia catalana funcioni millor que ara, que els catalans en sortim beneficiats com a ciutadans, és a dir, que les nostres perspectives, les nostres rendes millorin. Pensem que des del punt de vista fiscal millorarem perquè, diguem-ne, per un costat no perdrem aquests diners que ara se'n van cap al govern de l'Estat, i en segon lloc hem de pensar que els diners d'aquí seran millor administrats encara. Però, en definitiva, el que volem és que la nostra societat, els nostres catalans, en surtin beneficiats, no sols econòmicament, sinó també socialment. Crec que vostè ha defensat molt bé l'apartat econòmic, però també hem de pensar que l'important és el benefici de les famílies i de les persones catalanes. És evident que és una oportunitat, doncs, per construir un estat millor, amb unes estructures millor, més eficients, i lògicament també seria l'oportunitat per fer polítiques més d'acord amb el nostre sistema de ser, una política més, doncs, adequada al tipus d'empresa que hi ha a Catalunya, etcètera, etcètera. Per tant, lògicament, s'ha de veure també les avantatges des d'aquest punt de vista. Vas que te l'obri.
Ara s'ha quedat. Volia arreglar-ho i penso que... No. Està... Funciona, en principi. No funcionen. Està en Espanya amb les condicions actuals. Només volia dir això. Gràcies. Alguna intervenció més? Doncs repetint... Ara no, jo no m'aixeco, moltes gràcies, Antoni. Em tocava a mi, però t'agraeixo la gentilesa. Bueno... una altra cosa que resulta que a Europa hi ha més d'un país que es té por, es té pànic si sortim bé. Passa que procurar no tindre aquests polítics que hi ha ara, perquè el país es va en orris, si tenim aquests polítics que hi ha ara, es va en orris, si hi ha una independència. Canviar nova fornada de polítics, perquè se'n va en orris. I una altra cosa també, ens tenen por, molts de països, si va bé la cosa... perquè com si hi ha un govern nou i ben preparat d'això, li farem molt de mal a molts països grans, més grans que Catalunya, perquè Catalunya, amb el petit que està, generarem més economia que altres, millor. Bé, crec que ja podem donar per acabada la nostra sessió. Dues coses. Primera, vull demanar excuses a les persones que no han pogut seure i que han estat dempeus durant bona part de la sessió pel fet de que estàvem plens. I vol intervenir, senyor Bonet? No, ja ho havia dit. Gràcies. I en segon lloc, moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i especialment a la doctora Núria Bosch per la seva interessantíssima presentació i intervencions. Gràcies. Ara te fotran el d'això.